Hola, soc Luigi del CB Prat. Jo sóc l'Estefi Gallego. I, què és el CB Prat? El CB Prat és una entitat esportiva que ja fa unes quantes dècades que funciona en el Prat i fomenta l'esport del bàsquet, evidentment. Són temps difícils aquests amb la Covid i el que sí us podem dir és que, de totes maneres, nosaltres hem continuat fent algunes cosetes, Estefi? Sí, nosaltres aquest estiu, amb el tema de la pandèmia, hem organitzat el casal d'estiu fent un total de 11 setmanes on totes les famílies del Prat han confiat en nosaltres i sobretot ha sigut molt beneficiós per tots, sobretot pels nens, perquè era un orgull per nosaltres veure que somreien. Ara estem a la mateixa situació, s'han aturat els entrenaments, només hi ha el primer equip que competeix, però tot i així tenim un projecte per la temporada 2020-2021 molt interessant, amb 29 equips i sobretot la part femenina, que hem crescut amb el nombre d'equips femenins, hi ha moltes més nenes i això a nosaltres ens dona una empenta important. Continuem treballant, evidentment, per la ciutat i no ho deixem de fer mai. Si voleu informació sobre el Club Bàsquet Prat, ho podeu fer a través de 3 vies, a través de les xarxes socials de Facebook, CB Prat pàgina oficial, a través d'Instagram o bé a la nostra pàgina web, www.cbprat.cat. Us esperem.